Banyoles veurà aquest diumenge 15 de setembre la 80a travessia de l'Estany de Banyoles, una edició rodona que la consolida com a gran festa de la natació catalana i que convida a festejar-ho com cal. En primer lloc, amb unes inscripcions que aquest dilluns ja superaven els 1.800 nedadors i que asseguren mantenir aquesta xifra de més de 2.000 esportistes llançant-se a l'aigua que hi ha hagut en les darreres 5 edicions. Una efemèride ja destacable, és a dir, sempre 80 anys és una data assenyalada. En principi, esperem, com cada any, més o menys la mateixa participació, la participació aquesta que vam aconseguir al voltant de la 75a edició i que afortunadament hem mantingut al llarg d'aquests darrers 5 anys, que són al voltant dels 2.000-2.100 participants. Per tant, hem de celebrar això, que és una prova que està consolidada en el calendari català, és la gran festa major de la natació catalana, podem dir ja, que al final els clubs i els independents i els nedadors, tots els nedadors de Catalunya, estan encantats de venir a la nostra travessia. Aquest dilluns s'ha fet la presentació de la prova en una roda de premsa en la que el president del Club Natació Banyoles, Jordi Casanova, ha posat èmfasi en la història d'un esdeveniment esportiu que traspassa les fronteres de la comarca i que desperta l'interès dels grans clubs del país, consolidant-se cada any com la gran festa de la natació catalana. Enguany, coincidint amb la 80a edició, s'ha decidit reprendre i recuperar l'activitat festiva després de la travessia amb música en directe i servei de bar a la zona de bany. Aquest any recuperem una mica el que són les activitats de migdia tarda a les instal·lacions del Club Natació Banyoles. Hi haurà un concert després del dinar i després de la travessia dins la gespa del club. Tradicionalment tots els clubs de fora disfrutaven molt de l'estany i del club, de la zona de bany, i hem decidit, ja que és la 80a edició, una mica amb aquest esperit de festa major, ja dèiem que era la festa major de la festa de la natació catalana, doncs li donem una mica més de vida després de la travessia, no? Per la seva banda, Jordi Congó, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Banyoles, ha parlat de la bona salut de la travessia, que atribueix elements com el sentiment de pertinença amb la ciutat, el lideratge del Club Natació Banyoles, el voluntariat i la capacitat que ha tingut la prova d'adaptar-se als temps contemporanis. A més, també ha defensat la travessia com a patrimoni de la ciutat. I 80 anys, doncs, bueno, crec no, podem confirmar que és l'única competició que porta 80 anys a la ciutat, i això no és per casualitat. Hi ha un cúmul de circumstàncies, doncs, que fan possible que hi hagi aquesta competició consecutiva durant tants anys, i nosaltres defensem que això també és patrimoni de la ciutat, que les activitats esportives, culturals, també són patrimoni. A vegades, com pensem en el concepte patrimoni, només pensem, doncs, des del bé immoble o de les esglésies o del que està construït, no de lo físic, però entenem que les activitats històriques de la ciutat també són patrimoni, i per tant que hem de fer esforços des de l'administració pública per anar-les mantenint. Més enllà del component esportiu, un dels elements importants cada any de la travessia és la seva imatge gràfica, i enguany el cartell s'ha encarregat a l'estudi banyolí Oliver Gràfic. Isabel Oliver, l'autora del cartell, afirmava sentir-se que ha passat a la història després de rebre l'encàrrec de fer la imatge gràfica de la travessia. A part de ser el representatiu d'una cursa de natació, bueno, és un esdeveniment important a la vida banyolina, no? Quasi bé tots els banyolins han participat o coneixen o han participat a aquest esdeveniment, que ja forma part de la nostra cultura popular pràcticament, no? I llavors que t'encarreguin en fer aquest cartell, doncs al final també, bueno, passes a la història, no? Que es diu, formes part d'un col·lectiu que bueno, que ens ha agradat molt poder-ne ser, no? En aquesta ocasió, el cartell es basa en una expressió minimalista on s'intenta plasmar l'esdeveniment esportiu, social i cultural de la ciutat de Banyoles. A més del cartell, com és habitual, també s'ha dissenyat el merchandatge, que en motiu de la 80a edició s'ha ampliat per tal de donar-li més visibilitat. Així doncs, s'ha fet un gorro que es lliurarà a tots els participants, i el mateix dia de la travessia es podrà comprar la samarreta, un polo d'estil retro, una tote bag i un lanyard. Com sempre, la matinal es dividirà en 4 proves que arrencaran a 11:15 del matí amb la travessia de menors i continuaran mitja hora després amb la dels petits. Les proves principals seran les travessies femenina i masculina, que es faran a 12:15 i a 1:15 respectivament.